Perquè la política no pot ser discutir sobre què s'han dit al WhatsApp o qui s'enfada amb qui a unes negociacions. La política útil és arribar a acords. Acords progressistes que posen en el centre les persones, perquè ja sabem què passa quan es pacta la dreta. La política útil és acordar governs que milloren la vida de les persones. Per això, el pròxim 10 de novembre, vota Més Compromís, Més País.